Estem molt contents i molt agraïts d'aquesta festa avui. Ha sigut possible donar la benvinguda a tothom, que ha vingut molta gent, a tots els que ens acompanyen. Aquesta festa, un dia tan llarg i tan desagradable, ha sigut possible gràcies a l'ajuda de molta gent, de tots els voluntaris i de la gent del poble que s'hi ha volcat. I agrair des d'aquí a tota la gent que ha col·laborat i en particular als forns, que han sigut els grans protagonistes d'aquesta festa. Sense ells no hauria sigut possible. Esperem que tot vagi bé. Molt contents de veure tanta gent a la serra, que no és normal que sigui, i que vagi bé tot. Bon dia a tots i moltes gràcies de veritat per invitar-me per estar avui aquí i tindre l'honor de fer el pregó de la Clotxa 2018. La veritat és que últimament faig coses que mai m'hagués imaginat que faria. El meu hàbitat natural no és estar davant d'un micro i fent parlaments, sinó que és el restaurant i concretament la cuina. Però des de fa un temps m'he hagut d'acostumbrar a fer actes públics, tot i que de vegades és difícil compaginar la meva agenda professional en aquests actes, sempre intento estar disponible i disposat a acudir allà on se'n demana. Però quan són coses com aquesta, una mica més. Fer actes per defensar i posar en valor les tradicions i la gastronomia de Terres de l'Ebre no em costa esforç. Perquè crec haver fet exactament el mateix que es fa tots els dies a Terres de l'Ebre. La dificultat per obrir-nos pas des d'aquí és molt més complicada que d'altres llocs. La falta de densitat de població, d'estar lluny de les grans borses de població i l'oblit permanent dels que prenen les grans decisions, els de lluny i els de més a prop, tant que cada cosa que han de fer des d'aquí sigui el doble de complicada dels que ho han de fer des d'altres llocs. I si a Terres de l'Ebre és complicat, aquí, a la Ribera d'Ebre, segurament encara una mica més que al Baix Ebre o al Montsià. Per això també piqueu pedra, encara que no tinguéssiu pedreres. La potència, la fortalesa de la Clotxa us dona la força per aixecar-vos cada dia amb la seguretat que esteu més a prop de la victòria. Victòria que no és altra que poder seguir vivint en dignitat a casa vostra i que els jovens no hagin de marxar de la comarca permanentment per a tindre un futur de qualitat. Estar aquí fent la posada al llarg de la 15a edició de la Festa de la Clotxa n'és una demostració. Esta festa itinerant que va començar el 2004 a Móra la Nova, que està donant la volta per tota la comarca i que este 2018 arriba a la Serra d'Almos i que ho s'ha pogut consolidar i fer gran, que és més que una festa, que és l'altaveu de la reivindicació de la comarca, és aixecar el braç, per a dir que també esteu aquí, que ho estan les Terres de l'Ebre en general i la Ribera d'Ebre en particular, que el sur també existeix i que ho feu en el que és la joia de la vostra gastronomia i la identitat de la vostra comarca, la Clotxa. L'arengada salada i potent, el bon pa, l'extraordinari oli, les tomàques, els alls, la ceba i un bon trago de vi. No és només un menjar típic, és la visualització del pagès quan fa una parada per prendre forces durant un intens dia de verema o de collir olives. És un menjar intens i potent perquè la vida d'aquí és intensa i és potent, perquè aquí ho hem de guanyar tot a pols, perquè no ens regalen res i per això necessitem una bona Clotxa que ens carregui les piles per poder continuar en un dia intens de treball, un dia detrás d'un altre, un any detrás d'un altre, una generació detrás de l'altra, passa la Clotxa viva i potent, resisteix el pas del temps amb la fortalesa de la terra i de la seva gent. Però no passa com una cosa vella i antiga, passa en la bellesa de la tradició i en la joventut de la renovació de totes les versions, des de les més típiques a les més noves i creatives, que podreu tastar durant els pròxims dies dins de les jornades gastronòmiques de la Clotxa, que avui comencen i que s'allarguen fins al 6 de maig a diferents restaurants de la comarca. Les diferents versions d'un mateix plat que posa de manifest les ganes de fer coses noves,
de seguir espentejant en força les vostres poblacions i la vostra comarca, de ser ingeniosos, agosarats, però sense perdre mai ni la tradició ni els orígens. No vull acabar este pregó sense animar-vos a que continueu en tanta força com heu fet sempre, posant en valor la Clotxa i la vostra comarca, les vostres tradicions i la vostra gastronomia, fent cada vegada més gran i més potent la Festa de la Clotxa, perquè això ajuda a posar en valor, a visualitzar i a fer més gran i més potent la Ribera d'Ebre en particular i totes les terres de l'Ebre. Bon profit i visca la Clotxa! Gràcies, Lourdes. Gràcies a la gent de la Serra d'Almos per voler fer més gran la nostra comarca, la nostra aposta de tots els pobles de la Ribera d'Ebre. Aquest any torna la Clotxa. Torna i és l'any que en fa 15. Com 15 és el poble que se suma per donar més personalitat a la nostra comarca. Amb altres, en la serra, un ingredient més del recipient del pa formarà part dels ingredients totals de la Clotxa, que no és més que l'empremta que any darrere any cadascun dels pobles deixa de cada racó riberenc. En aquest any, la serra ens hi afegís el desig de voler ser, de no sentir menys perquè no era un municipi, o sigui, l'esforç de tot el poble i la voluntat de la seva gent. Aquest any, i per causes del temps, a més, s'havia de produir aquesta festa en un carrer que casualment o no se deia Carrer de la Pau. Aprofitem per dir que volem aquesta pau plena de vida i amb voluntat de que retorni el nom de cada cosa. No una pau com cantava el Raimon, que tanqui les boques i lligui les mans i només ens deixi les cames per fugir. No volem una trista paraula per a no dir res. Volem la pau que dona la llibertat d'expressar-nos i la gent ve de la convivència. La Ribera avui agafa la força de l'olor de la Clotxa, l'olor del cirerer i la rialla de tots els que avui sou aquí. Tots som imprescindibles per a aquesta Ribera d'Ebre viva i activa que volem. Benvinguts a la Ribera, benvinguts a casa vostra i ben trobats a la Serra d'Almos. La Serra avui ha demostrat que és un gran poble en la capacitat de tots els voluntaris i de tota l'estructura que s'ha posat en marxa, i per la Ribera és un goig que així pugui ser i que una AMD com és el cas de la Serra hagi demostrat aquesta voluntat de poble i a fer més gran la comarca. Per tant, és un goig poder ser avui aquí en molta gent, penso que molta gent. L'essència d'aquesta festa és ser un punt de trobada, primer que tot, de la Ribera. És bo que les persones mos trobem i que compartim, però a la vegada és també un obrir les portes de casa nostra a les comarques veïnes i als pobles veïns, no? I conèixer una mica més de cada poble de la comarca. Quan la festa es fa en un poble, hi ha una exposició dels seus productes, de les seves artesanies, i tot això no fa res més que sentir orgull de poble, ser protagonista i perquè la gent pues, torni al nostre poble. El cas de la Serra és un poble conegut per la bona feina que fan. A vegades diem que no cal estar en un gran nucli,
perquè una empresa rulli aquí. És un poble petit, però que la gent venim expressament a comprar el producte de qualitat que tenen. La festa d'avui dona tret de sortida el que són les jornades als restaurants de la nostra comarca. Molts restaurants s'han afegit i on podem degustar des d'avui fins al dia 6 de maig a cada un d'aquests restaurants que estan publicitats, doncs una variació de lo que seria la clotxa tradicional, on el seu menú incorpora aquests ingredients pues, des de la manera més original i l'aportació que fa cadascun dels restaurants. És un bon moment per visitar la Ribera, per tastar el seu producte i de donar-nos a conèixer una miqueta més. La veritat és que ha sigut un repte, no? Perquè un poble que som 250 habitants, organitzar una clotxa per a 1.500, 1.300 persones, doncs era tot un repte, però molt bé. I hem tingut col·laboració de moltíssima gent de la serra, de totes les edats, i portem ja 3 o 4 dies anant organitzant, i avui doncs, ha sigut doncs, acabar de coure. I la veritat és que també hem tingut l'ajut dels forns, que ens han ajudat perquè amb el temps que feia, ara surt el sol, no? Però el Consell Comarcal ens va posar també la carpa, perquè si no, no sé com ho haguéssim fet. I bé, contents, perquè he vist gent de tots els pobles, no? De quasi tots els pobles de la Ribera, llavors és un retrobament, és molt bonic. La ceba, que la ceba la coem i després la pelem, després hem posat mitja cabeça d'all per persona, després també hem posat dos tomàquets al caliu, i l'arengada que no pot, no? Hi ha clotxes de llonganissa, però nosaltres hem dit tothom de sardina, l'arengada. Després el pa, que el partim per la meitat, llavors traiem la molla, i després el bo és posar-hi molt d'oli, i tu menges com si fos un entrepà.